som el Jim i la Irene i us... Hola. Hola. Sí. I us proposem una manualitat per fer aquesta quarantena del coronavirus per no avorrir-vos a casa. Que ens hem de quedar a casa, sí. Vale? És una manualitat que és molt fàcil, que la podeu fer a partir dels 3-4 anys, la podeu fer tots sols, segur. Vale? Llavors, què necessitem, Jim? El material que necessitem. Per fer aquesta manualitat necessitem cola blanca. Cola blanca. Palitos per les orelles. Bastonets per netejar les orelles. Sí, ja no dic palitos. Un llàpid. Un llàpid, un retolador, qualsevol cosa. I unes tisores. I unes tisores, vale? Llavors, després, el primer que farem... I dos fulls. I dos fulls. El primer que farem serà dibuixar una calavera en el full. Li farem uns ulls, un nas, una boca... El nas nosaltres l'hem fet triangle. Com vosaltres vulgueu. Mireu. Aquí està la nostra calavera. Sí. Vale? Llavors, el que farem primer serà retallar el cap de la calavera i l'enganxarem amb un altre full. Llavors, amb els... palitos. Amb els bastonets. Amb els bastonets. Li... El que farem serà... serà retallar... O, bueno, de tal manera... Potser no ho retallo, no? De què quedi així? Mireu com ens ha de quedar. No, ens queda... Sí? Mireu així. Com ha de quedar. I vale? Doncs, amb l'altre... amb l'altre full que us queda de paper, podeu fer moltes coses més. Podeu fer un llaç i enganxar-lo, podeu dibuixar-li una flor a la mà, el que vulgueu, vale? Bueno. El que és important és que amb els bastonets feu a l'esquelet. Vale? Una abraçada. Una abraçada. Esperem que estigueu tots bé. Adeu.